aquests trets? Per què aquestes armes? Vivíem en pau. Vivíem en pau. No vull marxar del meu país. M'estimo el meu país. Per què haig de marxar? Perquè no hi ha alternativa. Perquè quedar-se aquí és una bogeria. Perquè encara tinc una oportunitat. Diuen que a Europa ens acolliran, que ens rebran, que ens donaran una oportunitat. Terra estimada, país estimat, me'n vaig. Tornaré. Som al mar. I el mar oneja. I onegeu vosaltres també amb el mar. Mirar aquesta realitat, la de tants infants, dones i homes que viuen fugint, cercant quelcom tan bàsic com un lloc on poder estar, on poder viure, ens ha commogut profundament i ens ha fet moure i ens fa actuar. Estem aquí perquè som conscients d'estar vivint la major crisi de refugiats de la història, perquè no podem restar indiferents al fet que avui al nostre món hi ha 230 milions de migrants internacionals, més de 65 milions de persones desplaçades i que 5.079 persones van perdre la vida a la Mediterrània el darrer any. En aquest acte d'avui hi estem interpretant un itinerari que transita des del dolor a l'esperança, des de l'hostilitat a l'hospitalitat, des de les dificultats a l'acolliment. L'educació fa que aquest trànsit sigui possible perquè busca i possibilita raons per esperar, raons per viure, raons per dirigir el món cap a una més gran comprensió mútua, cap a un major sentit de la responsabilitat i de la solidaritat, tot acceptant les nostres diferències espirituals i culturals. L'educació sembra futur.
Penso que aquesta capacitat de mobilització que tenim és un bon indici de salut del cor, de salut personal, institucional i espiritual. Fixeu-vos que ens arriben imatges i notícies terribles als nostres cors i que han commogut el nostre cor. Per això ens hem preguntat què podem fer nosaltres, perquè sí que podem fer alguna cosa. En primer lloc, podem mirar, mirar, conèixer, ens podem informar, mirar planes web que expliquen la situació dels refugiats com hospitalitat.cat i altres, del tema dels refugiats i migrants. No ens hem de quedar en les informacions sempre ràpides dels diaris. Hem de preguntar, demanar informació. Potser podem fer un altre pas, que és de commoure'ns a comprometre'ns de diverses formes. Podem fer present a la nostra vida els més necessitats, podem crear a la nostra vida un espai, obrir un espai a la nostra vida de servei, de voluntariat, d'atenció, de pregària per les persones més vulnerables. Per què no? La paraula que m'agradaria que resumís tot el que hem dit és obrir. Obrim els ulls, obrim el cor, obrim les mans. Treballem per obrir tantes fronteres tancades als refugiats, per fer de casa nostra terra d'acollida.